Tot això que esteu veient són pel·lícules de venda i de lloguer i estem a Video Instant, el primer videoclub que va obrir a Espanya el 1980. Jo sóc Aurora de Pares, la propietària. I en aquests moments, després de 38 anys al mateix carrer de Barcelona, ens hem de canviar de lloc. Però no passa res, anirem aquí al costat, al carrer Viradomat, i aprofitarem aquest canvi per crear un nou espai cultural necessari a Barcelona, com el lloc de trobada entre els cinèfils i els que fan el cinema. Farem un petit cinema, una cafeteria i ens emportarem les 44.300 referències que tenim de lloguer a aquest nou espai. Per fer això, començarem una campanya de micromecenatge i necessitem la vostra ajuda. Aquesta campanya està acompanyada de recompenses xulíssimes, que van des de bonus de lloguer, assistències a rodatges o pel·lícules signades per directors. Us animo a participar i us ho agraeixo molt. Hola, sóc la Ruth Llopis Jo sóc la Letícia Dolera, i us animem a que participeu, a la campanya de micromecenatge, que fa Video Instant per la seva nova vida. un espai que ens ha donat molta cultura Molta alegria. i volem que segueixi sent així. Un petó. Adeu. Aquí, intentando hacerlo bien. ¿Y qué pasa conmigo? Pues mira, estoy casada. Un momento. Total, sí. Bueno, reiniciamos. Perdona, tot això que veieu, vale.